Igualtat. Igualtat, bàsicament, el que hem fet és agarrar el pla d'igualtat que estava aprovat, recuperar una tècnica d'igualtat que l'Ajuntament estava pagant i que la tenia totalment anul·lat. La tornem a recuperar i simplement per a treballar en ella. Una de les coses que hem canviat fins ara era la regidoria d'Igualtat la que anava darrere del resto de l'Ajuntament perquè aplicaren les accions i les coses per millorar. El que hem fet és crear una comissió tècnica dins l'Ajuntament, una reunió on van els responsables de cada departament i anem a invertir en aquesta manera de treballar. Seran els altres departaments els que ens diguen com pensen en executar les accions que marca el pla. Nosaltres, des d'Igualtat a la tècnica, els ajudem, els revisem les accions i les treballem conjuntes, però no som amb aplicatge de transversalitat que té la igualtat. Hem deixat que sigui la igualtat la que va darrere de tots feu això, no. Ho teniu que fer, perquè és la vostra feina, entre dins del sol, complir els plenos, les acords plenaris, el pla d'igualtat es va aprovar per pleno, doncs hem invertit. És els departaments els que venen a nosaltres. Això el que intentem és buscar aquesta transversalitat, buscar major implicació de tot el món, perquè al final pareix que ho fa d'igualtat i ell que no el reconec i no és el que volem, volem que realment això siga algo. Entonces és implicar el personal i responsabilitzar-los, perquè al final tenen un paper important de cara al poble. No sé si ho sabeu, també hi ha un Consell Municipal d'Igualtat que ja va encetar l'anterior equip de govern. Nosaltres l'hem modificat un poc perquè el govern ho gastava un poc més clar, hi anava gent del carrer, anava gent del personal de l'Ajuntament, però no deixa de ser un consell participatiu. Per això nosaltres vam optar per fer una comissió tècnica que sigui algo de pes. El que vam fer va ser de les tiradores, ha sigut el més potent que hem fet, el més lluïdor, des de luego. La igualtat no és gens lluïdora, ja us ho dic. Hi ha moltes pedres, hi ha molta gent reàcia, que parla d'imposar, que parla de... Aquesta és la feina també, no? Anar fent pedagogia i anar ensenyant a la gent. Lo de les tiradores va ser simplement intentar donar el reconeixement més general a totes les dones. Vam adoptar una figura així, un poc equiparant que els homes tenen la del Riberer, nosaltres volíem una figura pròpia de la dona, de Denisa, i vam trobar que aquesta era una de les més representatives, sabem que n'hi ha moltes més, tenim més anys, però va ser una forma xula de començar la legislatura. Participació. Esta és bona. Participació, estar dins l'Ajuntament era un punt de sac. Ahir era tot el que no sabien ficar, ho ficaven a la participació. Des de l'itinerant... Però jo quan vaig veure el pressupost de participació em posava les mans al cap, perquè no hi ha res de participació. Hi ha molta activitat d'associacions, però tampoc és que es promou l'associacionisme, sinó quan una associació venia a queixar-se, subvenció, i tampoc considerem que sigui la manera, perquè al final si són diners públics, si donem diners a una associació, aquesta associació té que donar alguna cosa a canvi, no a l'Ajuntament, sinó al poble, té que fer alguna cosa que repercutisca a la gent. El que anem a fer és regular-ho i que hi hagi uns criteris per donar les subvencions, que hi hagi uns criteris per fer els convenis. Volem regular també el tema de la cessió de locals, que ara mateix sabem que es fan activitats lucratives en espais municipals, que això no hauria de fer-se, però tampoc està estipulat que no es pot fer. Doncs anem a regular-ho. I anem a encetar, l'any passat l'anterior equip de govern va fer uns pressupostos participatius, que no eren uns pressupostos participatius, ells ho van dir així, però no eren això. Nosaltres el que anem a fer és una priorització d'accions, perquè els pressupostos participatius requereixen molt de temps, requereixen una cultura participativa que hem detectat que a Benissa no existeix, doncs anem a començar fent pedagogia sobre la participació, una priorització d'accions, anem a fer-la física i virtual perquè pugui participar també gent de fora, moltíssima comunicació, bàsicament, i una manera d'encetar la participació en realitat. Han hagut anys a Benissa que han tingut picos de participació, però ja fa molts anys que això està parat, i és començar. Transparència, bàsicament és la web i el portal de transparència.
és la comunicació, la informació que puguem donar a l'Ajuntament cap a fora. La web que ens vam trobar, la web que podeu veure, ara m'ensenyen dos webs actives. M'atreviria a dir que la nova és pitjor que la vella. És un jaleo que a mi m'està creant una úlcera. La vella és més fàcil de gestionar per part del personal. La nova està feta molt mal feta, va costar molts diners i està molt mal feta i no podem ficar totes les coses que ens agradaria. Per exemple, per posar un exemple, només permet posar una agenda, en considerar que ha de ser la de l'alcalde. Però per molt que vulguem, no podem posar l'agenda dels restos de persones de l'equip de govern perquè no té cabuda en aquesta pàgina web. El que anem a fer és fer-ne una nova. Estem aprofitant aquestes reunions per departaments que ha dit Abel per a que els departaments ens diguen quines necessitats tenen per a fer aquesta web i poder fer un plec de condicions ja sabent els requisits de la web. També, com està el tema dels pressupostos, que no tindrà davant i que tal, està un poc parat, perquè fins que no sapiguem en quins diners juguem, doncs tampoc ho podem tirar avant. També ens hem agarrat els ítems, qui és l'Ogan Comarca? Sí, de transparència de l'Ajuntament. Això, els ítems de transparència de l'Ajuntament i anem a anar-lo per un... Anem a intentar renovar les categories que hi ha en el portal de transparència, que ara mateixa són com carpetes a l'ordenador que podem crear les que vulguem, però anem fent-ho. El problema que tenim, si s'heu fijat, potser hi ha molta més informació en el portal de transparència que en la web. Una de les causes d'això és que el portal de transparència, el personal, en el propi programa de gestió del personal, apretant un botonet, això se'n va al portal de transparència. En canvi, en la web, això s'ha de descarregar, s'ha de tornar a pujar, s'ha de fer una feina que ni hi ha personal ni mitjans per a fer-ho. Entonces, el portal de transparència té molta més informació que la web, però els recursos són els que són i tampoc podem fer miracles. Noves tecnologies és una regidoria també un poc... Jo sempre dic que tinc un poc l'abstracte, no? Que són coses poc definides, llevat d'igualtat i participació, les tres primeres estan més definides, però noves tecnologies i modernització són dues coses un poc abstractes. Noves tecnologies contempla els mòbils que estan repartits pel personal, contempla... L'anterior equip de govern contemplava el tema de l'EOI, anava un poc agarrat de les tecnologies, però nosaltres tampoc hem vist aquesta necessitat de que vaig de la mà, entonces ho hem separat. Noves tecnologies bàsicament és mòbils, internet i correus, que em vaig quedar oblidat, però correus depèn de noves tecnologies. És un poc règim intern, però actualitzat. I la modernització de sistemes, que també és algo molt ambigu, nosaltres hem agarrat un poc en buscar aquesta optimització i aquesta eficiència a l'Ajuntament. Estem aprofitant les reunions departamentals que anem a veure jo, per veure on falten recursos humans, veure si en tecnologia ho podem suplir. Estem intentant convertir la UAC en realment l'oficina d'atenció a la ciutadania, estem intentant que la gent del poble ja no vagi als departaments, sinó que ho pugui fer tot per allà. De moment encara no està activat, perquè estem encara en aquestes reunions per veure com passem els processos d'un lloc a l'altre, però la nostra idea és que el lloc de referència per a qualsevol persona sigui l'OAC i que a no ser que es llaven consultes concretes no tinga necessitat d'anar a cap departament. D'aquesta manera el personal no té que estar fent atenció al públic, que li lleva moltes hores de tràmit, i la gent del poble ho té tot en un lloc. I és més senzill, convertir-ho en lloc de referència. Clar, la modernització implica un poc el que ha dit Abel, aquesta estructura que hi ha ara mateixa de treball està oxidada, la gent no està acostumbrada a fer reunions, no està acostumbrada a coordinar-se. Per posar una xorrada, estem implantant el calendar de Google, que pugui ser una xorrada, però és una xorrada que quan estigui aplicat al 100% ens llevarà molt de temps. Per exemple pràctic, la secretària d'alcaldia, quan està fent aquestes reunions per departaments, té que anar a base del telèfon, tu quan pots, tu quan no pots. Google, com l'Ajuntament treballa amb Google i li paga a Google, té unes ferramentes que en el calendari tu pots fer un event, dius qui vol anar, li dius que busca un hueco i el calendari et diu tots eixos poden a tal hora, tal dia.
Entonces, en 2 minuts fas el que necessites mitja hora de telefonar a uns altres. Pues aquestes xicotetes coses que anem incorporant per intentar que funcioni millor. Bàsicament ho hem agarrat com això, com a fer eficient o optimitzar el que n'hi ha dit l'Ajuntament. És pico i pala. I això és 0 fotos, 0 notes de premsa, però és una feina que fa falta. Si te'n vas a viure a una casa, primer vols ocupar tot el puesto i després ja et poses a viure. És un poc aquesta feina. És el que estem intentant. I com vam poder anar de recursos humans, perquè al final, si no n'hi ha humà, té que haver tecnològic i els humans tenen que adaptar-se a la tecnologia, també som conscients que la plantilla de l'Ajuntament és d'una edat elevada, hi ha molt poca gent jove i clar, això també no entra igual. I és una tasca de pedagogia molt més important. Però bueno, n'hi ha que dir... No, és una realitat, no m'hi havia ni pitjor, és una realitat. En 10 anys no jugarem una cara, quan te'n jugarem a 2 coses, clar, és una realitat. Però sí que és veritat que la gent s'està pressant molt, estem intentant fer-ho fàcil, fer-ho masticaet, donar tota la informació, si tenen dudes que vinguin a preguntar-nos. Tampoc hem entrat dit a partir de l'oficina, no. Anem a intentar, anem a anar provant cosetes i anem treballant juntes. Jo crec que el personal està prou content amb aquestes coses perquè veuen que en realitat volem ajudar-los, no? Perquè hi ha molta gent que treballa a l'àvia al cor i fer eficient això fa que puguen treballar millor. Que és una de les coses que en aquestes reunions per departaments el primer que fem és preguntar-los com poden treballar millor, què els fa falta per treballar millor. I això. No sé. Igual no sé. ¿Qué pasa con las fotos?